Bueno, doncs crec que potser ens havíem merescut alguna cosa més, hem tingut molta mala sort amb quatre pals, però bueno, al final sabíem que era un partit renyit amb un rival complicat que l'any passat va quedar a la zona alta i al final per petits detalls pues, se'ns ha escapat el partit. L'objectiu d'aquest any és intentar fer una bona temporada i intentar estar el més a dalt possible. Sí que no ens hem marcat com a objectiu a l'ascens, però sí que ens agradaria estar a la part alta dels cinc primers equips i a partir d'aquí pues, intentar lluitar per poder estar el més a dalt possible.